que continuem amb una altra cançó? Vale, l'explico com tots els dies, una miqueta abans. Vale, cruzarem, és molt de cruzar i obrir. Sí, cruzo davant i obri cap al costat. Costat, costat. Tanca i obri, sí, molt fàcil. Una altra cosa una miqueta més difícil, donarem dues opcions. Vale? Davant, patada, detrás i ginolls. Davant, detrás i ginolls. Aquesta és la part fàcil. La repetirem, part fàcil, i qui vulgui fer-ho més difícil pot fer patada, detrás i girant ginolls. Patada, detrás, giro, patada, detrás, giro i patada, detrás, giro. Si algú s'atreveix a fer-la en giro, la farem en giro, d'acord? I un altre pas important, que se l'escrivi jo, és obri, cruza i meneito. Sí? Cruza, obri, meneito. Cruza, obri, meneito. Vinga, aquí estem preparats. Cintura. I estira, un braç i l'altre. I volta. Canvio. I suave. Lento. I ràpid. Lento. Per detrás. Después repetiré.
ojos todo el rato. ¿Sí? Venga, llama a ella. ¿Qué? Venga. Sí? Venga, anem-hi.
Thank you.
Thank you.
estirar. Sí? Va fer una estirilla. Es col·loquem la tovalloleta. I ens anem a sentar ja. Ens sentem que estem cansats. Estem cansats i agafem el genoll, el pit. Estiro l'esquena. I canvio de genoll. Petitet, espero que us ho hagués passat bé. I no et demos bé, ja.